És una publicació que es fa des del Cercle pel Coneixement i, per tant, no és una publicació, encara que sigui sobre les TIC, amb un enfoc tecnològic, perquè l'objectiu no és la tecnologia, sinó que és la incorporació de coneixement a l'activitat productiva i a l'activitat empresarial. Les TIC poden ajudar en això, però de cap manera no és com altres tipus de publicacions o de missatges que el que busquen és més TIC i de vegades no se sap per fer què. Aquí el que ens interessa és el per què, el cap a on ens porten les TIC. Diria que és un llibre que fonamentalment està fet des del món professional i empresarial, és el que som nosaltres, que es dirigeix en aquest mateix món, a empresaris, a tècnics, i que es dirigeix també en el que en podríem dir gent que crea opinió i gent que pren decisions. En els que han de decidir des de la política, des de les associacions, des dels diferents àmbits de l'economia i molt especialment de l'economia productiva. Les TIC ajuden a recollir informació, ajuden a processar informació, ajuden a comunicar, augmenten la connectivitat social i no hi ha cap dubte que les societats humanes, amb el que més avantatge tenen per créixer i per progressar, és amb l'augment de la col·laboració. Per tant, les TIC com a element de millora de la connectivitat i de millora de la utilització de la informació i del coneixement, segur que poden millorar i haurien pogut millorar molt alguns dels problemes que hem tingut. Anant molt en el tema dels serveis públics, per exemple, les TIC permeten mantenir els nivells de serveis augmentant l'eficiència i, per tant, amb menys recursos. I això és una cosa molt bona per mantenir l'estat del benestar, estalviant diners. Jo soc dels convençuts que l'espècie Homo té dos grans avantatges, que són que genera coneixement, però a més que sap treballar col·laborativament. I aquesta col·laboració necessita la comunicació com a element fonamental.